Molt bé, de què ens parles avui? Doncs avui parlarem una mica de les raons de 3 no fitxatges. Dos ja són dos jugadors que han sonat molt, un tercer és una sorpresa. A veure, Gundogan, Luis Enrique l'estiu passat va dir que no, va dir que només volia un home al centre del camp, que era Arda Turan, i Gundogan realment amb Luis Enrique no ha tingut mai possibilitats d'anar al Barça. És un jugador que no li acaba de fer el pes, considera que no és d'adaptació immediata, que és el que ell vol, i va preferir un jugador com Arda Turan. Gundogan no el relacionem més amb el Barça, entre altres coses, perquè se n'era al City amb Guardiola, ja us ho dic ara. L'altre jugador és Pogba. Jo crec que, a veure, Pogba és veritat... Què passa amb Pogba? A veure, Pogba, Damas Creek, que solo fue el sueño de una noche electoral. Sí, però hi haurà una subhasta amb Pogba? No, el Barça s'ha retirat de la subhasta, estem parlant de 80 milions d'euros mínim, el Barça, ja vam dir l'altre dia que té més de 12 milions d'euros, que és el que quiere Mino Raiola. Les relacions amb el seu representant, com podeu comprendre, tampoc són les millors. És un jugador que l'any passat, és veritat que Luis Enrique, després de la final de Champions, va quedar encantat, i els mateixos jugadors que es van jugar, que es van enfrontar a Pogba, van quedar sorpresos de la seva intensitat i de que també era bon futbolista. Va haver un moment que el Barça s'ho va plantejar, però escolta, amb aquests preus no hi pot arribar al Barça. Jo crec que Pogba inclús ha baixat el rendiment amb l'any passat. Sí, és veritat que va ser un ganxo electoral brutal. Tant Bartomeu com Laporta van jugar, van anar per ell. El Barça quiso hacer una foto. El Barça se'n va anar a fer-se una foto, no Bartomeu, perquè en aquells moments ja era candidat, van anar a fer-se la foto i van anar, crec que Soler i Brada van anar, no van aconseguir la foto, sí la van aconseguir amb la Juve dient que s'havia arribat a un acord de bloquejar el traspàs aquest any i tornar-hi l'any que ve. I després Laporta fins l'últim minut va estar intentant una declaració directa del jugador i l'únic que ens vam trobar va ser una petita nota de Mino Raiola. I el tercer qual és? I el tercer és Arturo Vidal. Arturo Vidal fue el hombre que, si hubiera seguido Tata Martino, hubiera sido el primer fichaje del Barça si hagués seguit Tata Martino. Tant és així que quan va venir Luis Enrique se li va dir, escolta, l'anterior entrenador ens ha dit que aquest home és la peça vital que hem de fitxar, que entonces la Juve lo dejaba marchar. Arturo Vidal, qué suerte que no siguiera Tata Martino. L'informe, hi ha un informe sobre la seva vida privada que va desestimar.